El passat mes de gener els preus varen donar un alè als consumidors. A la nostra comunitat la inflació es va reduir mig punt respecte al mes de desembre. Això sí, la meitat del que va caure al conjunt de l'Estat. La raó s'ha de cercar en les rebaixes d'hivern de roba i calçat i també en la caiguda de preus en serveis d'oci i cultura. El balanç dels darrers 12 mesos canvia de signe tant a les Illes com de mitjana estatal. Els preus s'han encarit al voltant d'un 1%. Un increment que s'explica per la pujada dels preus del transport i de les despeses de manteniment dels habitatges arran de l'encariment dels preus dels carburants.